La desinformació és tota aquella informació falsa que s'ha fet a propòsit per aconseguir algun tipus de rèdit o d'objectiu polític, econòmic o personal. Per tant, quan parlem de desinformació, no parlem d'algú que inconscientment ha llegit malament un titular i ha fet una conclusió incorrecta o ha distribuït algo que no és exactament la veritat. Estem parlant d'organitzacions que deliberadament construeixen mentides i les distribueixen per aconseguir determinades fites, doncs, com us comentava, no? Polítiques econòmiques o empresarials. Una altra cosa és el que se'n diu la misinformation, no? Que és informació que és falsa o que no s'ha llegit bé, però no hi ha una intenció d'enganyar, simplement que la persona que t'ho està compartint no ha arribat a les conclusions correctes, no ha interpretat adequadament la informació o s'ha confós. Moltes vegades també, per exemple, en publicacions com el Mundo Today, que té una portada irònica i no sé què, el Mundo Today no té cap intenció d'enganyar-te. Però hi ha vegades que pel format, no, i determinats titulars, si no llegeixes la ironia, et poden colar alguna cosa i tu dius, oh, és que m'han enganyat. No, no t'han enganyat, era una broma, era ironia i és en un context molt determinat. Però pot generar confusió. Llavors, totes aquestes coses, no? O la tieta que te truca i t'explica que des de casa està veient no sé què, i aquests àudios, per exemple, com haver-hi l'explosió de Cuocs aquí a prop, no? Que gent dient que si quants morts i si aires contaminats o no contaminats, no era gent que pretenia enganyar-te a propòsit, sinó que és gent que està confosa, que vol compartir amb tot el seu coneixement, que t'ho comença a enviar per WhatsApp, la cosa comença a volar, però no hi ha intencionalitat d'enganyar. El que passa és que si tu juntes misinformation i desinformació, és a dir, tot junt, tens un caos informatiu, el que la UNESCO diu un desordre informatiu, que és el teu context en el qual vius. I d'aquí que sigui tan difícil moltes vegades discernir entre el que és veritat, mitja veritat o mentida directament.